El mal temps va ser el protagonista aquest cap de setmana. El fort vent que va començar divendres ja va obligar a anul·lar algunes activitats que estaven programades al nostre municipi, com per exemple la dansa vora el mar. El temps va continuar inestable durant tot el dissabte, fet que va provocar que es reduís el nombre de visitants i de banyistes a les platges. La majoria van optar per passejar i els pocs que van anar a la platja intentaven evitar el vent resguardant-se. Tot i això, aquest mal temps no va ser un inconvenient per a tothom, ja que alguns van aprofitar per fer volar les cometes i d'altres tampoc van deixar escapar l'ocasió per surfejar les oles amb la seva taula de surf.